El Centre Sanitari del Solsonès serà un ens públic gestionat pel Servei Català de la Salut. El Departament de Salut s'ha reunit amb el Consell Comarcal del Solsonès, la Comissió de Govern i la Junta del Centre Sanitari per avançar en el procés de transformació del centre, un procés que es calcula que durarà 8 mesos. Fins ara ho gestionava un ens local, la seva naturalesa no és la de gestionar un centre hospitalari, un centre dedicat a la salut, però malgrat tot ho feia. Això no vol dir que ho fes malament o ho fes bé. Ho feia i ho feia tan bé com tenia capacitat i tan bé com podia. Però és evident que si un vol que les coses doncs, vagin a millor, les has de posar en l'àmbit natural que els pertoqui. És per aquest motiu que ara es fa el traspàs amb la voluntat i l'objectiu principal de millorar l'atenció a la ciutadania. Jo d'entrada ho veig com una millora en tots els sentits, però sobretot com una oportunitat per arribar a poder donar i dotar a la ciutadania d'allò que realment necessite, sobretot en l'àmbit de la salut, que no és un àmbit menor, és un àmbit molt important. I en els territoris petits, encara més, perquè d'alguna manera sempre et sents que no tens el mateix que la gent que viu a la metròpoli, que la gent que està més al costat d'on hi ha doncs, les grans urbs, no? Les urbanitzacions més grans. Per tant, sempre et sents com que estàs en resta. Per tant, si tu dotes de tot el que es necessita perquè això vagi endavant, és quan intentes acostar al màxim aquesta oportunitat de pertànyer a una gran xarxa. La prioritat és mantenir els dispositius destinats a l'assistència sanitària i sociosanitària, així com les especialitats i la base SEM, unes reclamacions que eren imprescindibles per part del Consell Comarcal. Durant aquest mes de febrer s'han d'establir les bases d'un protocol d'intencions per marcar els passos a seguir amb la participació de representants del territori.